El llibre que avui presentem, en un sentit, si fórem molt estrictes, no té res a veure amb la filosofia, en un sentit estricte. Si és una espècie de culminació d'una carrera filosòfica, té el seu sentit i potser també un poc això és la idea. Veus, després d'una vida dedicada a la filosofia arriba un moment en què tots ens plantegem el període aquest de la jubilació, que al cap i a la fi té el Beatus Ille, que té un sentit prou relacionat almenys en la reflexió o en donar-li un sentit a la vida allunyat d'altres coses. Perquè al cap i a la fi el llibre també té algunes reflexions que no estan gens lluny de la filosofia, tot el contrari, perquè no és filosofia acadèmica, sinó filosofia que vol ser agradable de llegir en un llenguatge entenedor i que pugui arribar a tothom. És positiu treure la filosofia al carrer, treure-la de les parets de les institucions acadèmiques, acostar-la a la gent i mostrar-la de la manera que crec que mereix que es mostri. És a dir, la filosofia no és una cosa ni tan, no sé, especialitzada sempre, ni tan vol cap a dintre, ni aquesta torre de marfil, que només que interessa a un grup reduït, que se retroalimenta, sinó que en realitat són unes qüestions de tots i de cada dia.